Cuidar l'alimentació en els dies de calor és crucial. En estiu, les fruites i les verdures són l'aliment estrella dels nostres menjars. Ens hem apropat avui ací a una fruiteria per a conèixer un poc els secrets de la fruita i la verdura de temporada. Acompanyeu-nos. Estem ací amb Fabiola, que va a parlar-nos sobre la fruita i la verdura d'aquesta temporada. Bueno, Fabiola, conta-nos primer que res, ara en agost, quines són les fruites i les verdures que la gent més ve a buscar? Hola, bon dia. Lo que més venem ara és meló d'Alger, meló de Tolany, lo que és les bresquilles, el ciruelet i el raïm que comença ara, però sobretot meló d'Alger i meló de Tolany. I verdures? Verdures, pues para hacerles lo que es el típic esgarraet, l'albergina, el pimento roig, la carabasseta per fer pisto, el pimento verd italià. I quines són les frutes més fresquetes, que la gent més li crida l'atenció per ser fresquetes? Per fresqueta jo crec que la reina és el meló d'Alger. I algunes, així, ens has dit alguna cosa d'esgarraet, un poquet d'unes receptes, a lo millor en fruta o en verdura, que la gent te sol comentar què fan en casa? Pues lo que més fa la gent és pisto de verdureta en tomaqueta, el gazpacho. Gazpacho també se fa molt perquè és molt refrescant i lo que és el cogombre també se gasta molt perquè també és una verdura molt refrescant i lo que és l'esgarraet, el típic esgarraet. I per a mantenir la fruta i la verdura ara en estiu i que no es faci arruïn antes d'hora? Pues lo importante es tindre-lo tot en la nevera i anar traguent-ho pues, conforme a lo que vagis a consumir, pues, anar traguent-ho pues, lo millor perquè les temperatures que està fent, pues, lo millor a la nevera. I ara en estiu és més important a lo millor comprar menor quantitat i mantindre-la en la nevera o a lo millor comprar més perquè a la nevera se manté més? Jo crec que depèn també de les necessitats de cada persona, pues, la gent que treballa pues, sí que necessita el comprar gran quantitat perquè no té la possibilitat d'anar a diari, però bueno, si tens la possibilitat de poquet a poquet, tal volta el millor, segons el que necessites, però ja et dic, avui en dia la gent treballa i l'ideal és que fa una compra gran un dia o dos a la setmana. I vosaltres, que esteu així també en hivern i en estiu, quan noteu que la gent busca més fruta i quan busca més verdura, o si és indiferent? Està prou equilibrat, però ara en estiu la fruta, perquè molta gent, pues, clar, la fruta, menjar-se així més pesats, no? La gent fruta, sobretot per sopar, perquè és més lletxereta. I vosaltres així en la fruteria, quins productes recomaneu? A veure, ara és pràcticament, bueno, el que normalment tenim és tot de temporada i tot de molta qualitat perquè ve tot del terreno i està tot de propet. Tot el que és les tomàquets i tot el d'ací de la terreta està molt bo. Llavors és tot bé, tot bo. I ve molta gent buscant productes que no són ara de temporada? Sí que ens demanen, pues, a lo millor, però són perquè a lo millor veuen alguna recepta i ens demanen pues, el que és maduixa o alguna cosa que pues, no en tenim, perquè clar, de tindre-lo de temporada, no ser de temporada, la qualitat és diferent, però bueno, la gent s'acopla prou bé a lo que és la temporada. Bueno, pues moltíssimes gràcies, Fabiola. A vosaltres. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia.